Com més aviat millor. Perquè cada gest compta, cada mirada acompanya, cada pas transforma. 40 anys al costat dels infants i les seves famílies. A la pantalla, 4 instantànies mostren la tasca dels professionals a la unitat de neonatologia. Una tasca feta amb cura, tendresa i dedicació. Benvingut al món. 2 nadons miren optotips des de l'incubadora. Un nadó rep el primer contacte, en braços del pare. Acosta't, puc veure't la cara, escoltar la teva veu, dona'm carícies, canta'm. Un nadó mira una bola de llum vermella. Els contrastos, els llums, el color vermell, les figures rodones. Tot això m'ajuda a mirar. La mare petoneja la cara de la filla, un gest ple d'amor. Tocar la vostra cara, sentir la vostra veu, sentir el vostre cos és el que m'agrada més del món. Infants exploren amb les mans, cigrons, sorra i anelles de fusta. Pas a pas, les meves mans es converteixen en més expertes. Un nen explora espais i objectes amb l'acompanyament de la seva referent i la seva família. Quantes coses descobreixo amb les meves mans, els sons i la companyia. Un nen explora textures, formes i sons amb la seva referent. Les mans m'ensenyen a aprendre. Professionals, infants i una mare comparteixen el joc, tambors, pilotes i complicitat. Juguem junts. M'ajudes, mama? Imatges dels grups de criança, infants, famílies i referents comparteixen jocs, vivències i experiències. Compartim amb altres famílies. 4 imatges de diferents infants en sessió individual amb la seva referent. Juguen a pilota, la passen, la segueixen i es pugen a sobre per a fer equilibri. Amb el moviment puc arribar lluny. Infants amb les seves referents juguen plegats, a la sala de sicó, a la piscina de boles i a la sala de joc simbòlic. El món està ple de formes, textures, colors i sons. Infants juguen plegats a la sala de psicomotricitat. És molt emocionant retrobar-me amb els amics. Exemples de sessions individuals i grupals amb les famílies. Nadons explorant amb jocs sensorials. Aprenem els uns dels altres. Infants jugant amb els tubs de bombolles i mànega de llum. Mirar pot ser molt divertit. Experimentant amb la llum i foscor. Diversos exemples d'estimulació sensorial amb infants amb paràlisi cerebral. Una posició còmoda m'ajuda a mirar i tocar. Exemples d'estimulació sensorial amb infants de diferents edats. Pas a pas, del que és fàcil al més difícil. Mans d'infants tocant el tambor. En companyia sempre és més divertit. 2 imatges d'infants, tocant-se les mans al sorral del pati i compartint material sensorial. Noves experiències. Nens i nenes a escola. Em faig gran. Grup d'infants jugant a la piscina del centre. Que bé m'ho passo amb els amics dins l'aigua. Imatges de sessions d'educació física i música. Com m'agrada la música i el moviment. Em sento feliç quan canto i ballo. Una nena fa un dibuix utilitzant un flexo i l'altra escriu amb la màquina Perkins. Amb les adaptacions necessàries sóc capaç. Junts hem crescut, hem compartit moments de joc, d'aprenentatge i d'emocions que ens ajudaran a continuar el camí. Quina millor metàfora que aquesta imatge d'una colla de castellers fent el castell. 40 anys fent equip. Centre de Recursos Educatius ONCE Barcelona. I àmbit d'intervenció. Catalunya, Girona, Barcelona, Tarragona i Lleida. Illes Balears, Aragó, La Rioja i Navarra.